Hem estat rebent a més de 200 professionals aquí a Dibosc, on conjuntament hem exposat i tret conclusions de com es pot millorar tant el sistema actual de neteja com el sistema de sostenibilitat. Ha sigut molt interessant el debat que hem tingut. Jo particularment he parlat una mica de tot el projecte nostre de mediambiental, la compra, el nivell de compres, el nivell de gestió de residus, el nivell també del que seria on anem i on estem i cap on anem. Des de fa uns anys que es va fer un pla de transformació digital a la Fundació Salut Empordà, llavors del 21 al 25 el que volem és que hi hagi un impuls en quant a tecnologia. Aquestes màquines estalvien un 80% de l'aigua respecte a una fregadora convencional i ens encaixava molt bé en aquest tema. Nosaltres a l'Institut d'Assistència Sanitària, que gestiona tot el parc hospitalari Martí i Julià, hem introduït una nova tecnologia, que són uns robots de neteja, concretament 2. L'equip de neteja està molt content, ho han après, és senzill per ells. Bé, nosaltres quan vam començar tot aquest procés sí que teníem clar que és com una carrera de fons. És ara quan ens hem vist en el punt de poder fer un manual de compres verda. Hi ha proveïdors que estan molt sensibilitzats i inclús ens ofereixen solucions abans que les demanem. Això ens ha passat amb vosaltres. Després hi ha altres proveïdors que els hi queda com molt llunyà. El nostre mercat tindrà una revolució en els pròxims anys. Tot això ens farà canviar la manera de fabricar, de sistematitzar la neteja. Hi ha gent que si no reacciona i s'espavila quedaran molt fora del mercat o amb poca acceptació dintre de tot el mercat que es generarà ara.